de terra sola, arrape els teus genolls amb ungles brutes, invoque un nom o secreta consigna, mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafe a tu, os que més estimava, i cante el jorn del matí il·limitat. El clar camí, el pregó en idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum, sempre a la nit, il·luminant, en terc, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el solc i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat. Seràs la clau que obri tots els panys, seràs la llum il·limitada. Seràs confio on l'aurora comença, seràs torment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Jo pujaré piament els graons i en arribar a terme entonaré el prec dels vents que em retornaves sempre.